Una vegada hi havia un pastor que es va enamorar de la noia del Mas de la Guimbarda. El pastor era un bon xicot, de confiança, treballador de mena i coneixedor de l'ofici, però també era, més aviat, una mica lleig. I el dia que es va decidir a preguntar a la noia del Mas de la Guimbarda si es volia casar amb ell, ella li va dir que no, perquè el trobava camatort, bocarrut, galta gros, orellut, cara negra, cella junt i ull marcí. El pobre pastor va tornar tot trist als pasturatges on tenia el ramat i va confiar la seva pena al vell Jean Pau, que feia formatges de llet de cabra a l'Orri dels Rasos. L'atorgament del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a l'Albert Janer ha estat un motiu d'alegria per moltes generacions que hem après a llegir en català contes, el Lucky Luke, els Barrufets i molts altres. La importància de les rondalles de Catalunya és haver contribuït a redescobrir i compartir un patrimoni oral secular i, per tant, per donar una gran vitalitat al que diem que és la creació de l'imaginari compartit.